com a ambientòlegs i ambientòlogues, promovem la preservació del medi ambient i la salut pública de la població. Per exemple, amb la meva feina contribueixo a assegurar la qualitat de l'aigua de consum humà, ja que donem suport als ajuntaments que gestionen directament el seu subministrament. Amb la meva feina volem posar en valor la natura de proximitat, aquells espais que ens són propers i que alhora ens permeten reconnectar amb la natura i superar el trastorn per dèficit de natura, que és un problema per la salut. Jo vaig decidir ser ambientòleg perquè volia que l'impacte de la meva feina no fos només per mi, sinó per tot el planeta. He escollit aquesta professió perquè m'agrada treballar per la millora de l'entorn, de la societat i el que deixem a les generacions futures. Vaig decidir ser ambientòleg per tenir una visió transversal i crítica des d'on incidir en els debats que més ens afecten com a societat. Amb els estudis de ciències ambientals vaig trobar una carrera de futur que m'ha donat uns coneixements multidisciplinars i molta polivalència per afrontar els reptes ambientals de l'avui i del demà. Soc ambientòleg perquè és una professió que té vocació de servei públic, de construir entre tots un món millor i també perquè m'agrada la natura i molts ambientòlegs treballem perquè la gent la conegui, l'estimi i la respecti. Quan vaig posar Ciències Ambientals com a primera opció per anar a la universitat, no sabia exactament de què treballaria. Sabia que aprendria una miqueta de tot i sabia que el medi ambient era una bona cosa per la qual treballar. I la veritat és que és una de les millors decisions que he pres a la meva vida.